En Marc Sant Jaume, politòleg de Cardedeu, és un dels tres membres del Pati Descobert, un bloc d'anàlisi de l'actualitat política mitjançant les eines de la ciència política. Aquest projecte va sorgir fa 5 anys de la Universitat Pompeu Fabra i ara ja forma part del diari Ara. Amb el projecte del diari Ara ens van convidar a fer-hi un petit espai i aquest espai va anar creixent fins que ens hem integrat a la secció de política. Ara que estem integrats a la secció de política, a part de tenir el que n'hi diuen un microsite, que és una petita web a dins de la web de l'Ara, també tenim doncs, alguna oportunitat d'escriure en paper, de posar les anàlisis doncs, en el diari de paper. Seguint amb la idea de fer de l'actualitat política un coneixement comprensible i accessible, els tres membres del Pati Descobert van escriure el llibre Catalunya, un pas endavant, que va rebre el premi de la Fundació IRLA permetent la seva publicació. El llibre és un assaig sobre l'última dècada de política catalana, molt centrat en l'augment del suport a la independència i al dret a decidir. Comencem analitzant doncs, una mica quins han estat els esdeveniments més importants d'aquesta última dècada pel que fa a la relació amb Espanya, i a través d'enquestes també intentem doncs, capturar una mica el perfil d'aquest nou independentisme i una mica quines són les variables que l'han causat. Catalunya, un pas endavant, pretén deslliurar-se de tota opinió personal dels autors, mostrant un anàlisi objectiu i empíric. Nosaltres tenim posicions polítiques, com tothom, i una opinió política, però l'hem intentat fer amb el barret acadèmic, diguéssim, és a dir, portant el barret de politòlegs només i intentant fer servir les eines politològiques, que bàsicament les eines són les eines d'anàlisi estadístic a través d'enquestes, evidentment, l'anàlisi d'esdeveniments històrics que han anat passant, també una mica comparant amb models territorials, i finalment l'anàlisi de la teoria política amb les teories de la secessió, que intentem aplicar una mica al cas de Catalunya. Tot i aquesta intenció, el llibre transmet un sentiment optimista vers el procés d'independència i el dret a la consulta, perquè sobretot és un procés iniciat des de baix de forma popular. Aquest independentisme no és una bombolla, sinó que té un suport sòlid i a més doncs, que ve d'enrere. A part de demostrar això, el que intentem mostrar també és que no és només un suport a la independència, sinó que darrere d'aquest suport a la independència hi ha un suport al dret a decidir també molt sòlid. Aquest llibre fa un pas endavant en la trajectòria dels tres politòlegs del Pati Descobert i pretén fer una anàlisi del proper pas endavant que pot fer Catalunya.